Què tal, amics? Com estan? Avui en el Gent de Casa els volem fer una proposta molt interessant. 4-5 dies intensos d'activitats a Hostalets de Balenyà. I la persona que ens ho explicarà és la primera vegada que fa una entrevista aquí a Canal Taronja, almenys com a regidora, que jo sàpiga. Tenim amb nosaltres la Montse García. Què tal, com estem, Montse? Molt bé. Molt bé? Moltes què gràcies tal va això de haver-nos convidat. Home, només faltaria. Què tal això de la regidoria d'esports, de lleure, de comerç? Bueno, de moment bé, de moment. Però bueno, fa molt poc hi soc i a veure... No, tot anirà molt espero bé, segur, sí, espero segur, que segur. Sí. Tinc moltes ganes. Molt bé. La Festa Major és una oportunitat única per sortir al carrer, per divertir-se i per conviure amb els veïns d'Hostalets i veure que s'ho passen molt bé. Molt. I que també t'expliquin una mica totes les inquietuds que tenen, perquè els regidors i els alcaldes ja se sap, no? Mira, ara que et veig, apunta't, sí, eh? La veritat és que serà magnífica i una vegada més l'heu vestida amb moltes activitats, moltes. Què us sembla? M'ajudes a repassar-la? I tant. Sí? I tant. Per exemple, el dia 22 veig que hi ha un pregó de la Sant Antoni, de la senyora Antònia de la Rúbia. Qui és l'Antònia de la Rúbia? És una senyora que bueno, és d'Hostalets tota la vida i fa poesia. És ah, molt bé. Fa molt de veia, és el que a mi m'han explicat, que fan molta poesia. I bueno, se'ls va demanar amb ella, ella va dir que sí, i bueno. De fet, Hostalets històricament s'aposta per la gent sí. del poble per fer sí. de pregoners, no? Sí, una sí. mica per recordar com han sí. sigut les seves festes majors sí. i la convivència amb tot el veïnatge i que... Sí, sí. Què recorda, no?, en definitiva de... Està molt vinculada al poble. Molt bé. És el que us puc dir. Molt bé, molt bé. Doncs segur que serà un honor escoltar la senyora sí, Antònia de la Rúbia, sí. veïna d'Hostalets, i després començaran ja tota una sèrie d'activitats, sí. diguem-ne, que desenfrenades, que comencen amb una cercavila amb els gegants dels Hostalets. Sí. Molt bé. Sí, sí. Els gegants que va costar, però al final... Sí, ara hi ha una altra colla molt i bé, molt bé. Sí, estan sí. ben... Surten molt i bé. Ben implantats una altra sí. vegada, així m'agrada. Van passar una època les colles de gegants sí, que no costava sortien, una mica. Sí, ells van plegar, la colla que hi havia abans havia plegat, ara n'ha sortit una altra i surten. Molt bé. Un dels elements tradicionals de la Festa Major és la tòmbola. Ah, sí. Oh, m'encanta. Sí. A Hostalets sempre hi ha cada any una tòmbola. La tòmbola. Que a més té una finalitat de fer que tothom pugui entrar tot arreu gratuïtament, però sí. que els veïns puguin contribuir en certa manera a sufragar sí. una mica la Festa Major, no? Sí. I aquest any què? Hi haurà molts regals i moltes sorpreses sí, a la tòmbola? Sí, sí, sí. Sempre. Com... Sempre, no? Molt bé. I expliquem una miqueta. La tòmbola no s'inaugura sola. Hi ha una mena de traca, no? Sí, hi ha la traca i un cop els gegants arriben a la plaça es fa la traca. Molt bé. I això és l'inici de la Festa Major. Llavors comença de manera oficial, oficialíssima, no? Molt bé. Tindrem allà mateix a la plaça Josep Espona, que és una mica el centre neuràlgic sí. del municipi, sí. moltes de les activitats, eh? I és que veia totes... Cada dia i allà, no? Sí. Sempre la plaça Josep Espona aglutina moltes de les activitats sí. d'Hostalets. Sí. Aquesta vegada començarem molt forts, eh? Aquell any mateix què tindrem? Les havaneres. Molt bé, que agraden molt, sí. eh? Tenem els que es diuen els havaneros de l'Esquirol. Molt bé, que recorden una mica totes aquelles reminiscències sí. de la Guerra de Cuba i dels catalans que, sí, sí. que vivien en aquest país. Els hi farem, fem viquinada. Molt bé. I quan, bueno, quan acaben a la mitja part dels havaneros fem el ron cremat. Molt bé. Els havaneros, que ho hem de dir, són sí. de l'Esquirol, sí. d'aquí de la comarca d'Osona, sí. i ho fan molt bé. Jo tinc entès que ho fan molt i molt bé. Sí, sí. I viquinada què és? Pues menjar un biquini. Ah! Oh, mira, m'havia imaginat que és que la gent anava vestida no. amb biquinis i banyadors a veure les habaneres. No, no, li diem la viquinada. Molt bé. Sí, sí. I fan entrepans de biquinis i tots es mengen allà en conjunt. Ah, això. Sí, perquè sempre hi ha àpats, eh, allà. És una sí. manera de sortir a prendre la fresca. Sí, així no marxen a casa i els tenim allà. Clar. Sí, sí. Molt bé, això és el preludi un dijous, eh, de Festa Major, i després venen moltes coses més, perquè sí. el divendres què tenim? El divendres hi ha el concert de la Salvatana, el primer de tot, molt bé. Tenim sardanes i tenim el ball. Molt bé, amb la mateixa orquestra Salvatana, amb la mateixa orquestra. Que és una de les més ben considerades a nivell sí. de Catalunya, que van amb moltíssimes festes majors. Sí, sí, sí. A nosaltres ens agrada molt, la Salvatana. Molt bé. El concert a quina hora comença? El concert comença a les 11. Del vespre. Ah, no, espera't, el concert a les 7. A les 7 de la tarda. A les 7. Que ja el sol ja no apreta tant. A les 7 tenim el concert
Després tenim l'audició de sardanes i a les 11 tenim el ball. Perfecte. Doncs jo crec que això també és un dia de plat fort, perquè la Selvatana és garantia, eh? No només hi haurà gent d'Hostalets, jo penso que gent de tota la comarca la vindrà a veure. Sí, molta gent ve. A la Selvatana ve molta gent. Ballaràs sardanes? Sí. I tot el que vingui per davant, no? I tant. Molt bé. Doncs serà amb la Selvatana el divendres, dia 23, a la Festa Major d'Hostalets. El 24 és un dia també molt, molt intens, perquè és ja cap de setmana, cap de setmana, i ja molta gent té festa i pot gaudir més de més coses, no? Què tindrem? Sí, tenim el concurs de pintura ràpida, que és molt tradicional ja. Sí, i tant. A partir de les 9 del matí. Després es fa l'ofici a les 11. Molt bé. I quan s'acaba l'ofici, doncs es fa amb el tradicional vermut. Ah, ah, carai. Sí. Això sí, a davant de la iglésia. A davant mateix de l'iglésia. En vez de fer la plaça, a davant de l'iglésia. Recordem que el patró és Sant Bartomeu, que si no se'ns enfadarà. Sí. I crec que l'hivern és Sant Fruitós. Sant Fruitós. Que sí? Perquè em sona que sempre Taradell i Hostalets van molt junts a les festes majors. Quan una acaba, l'altra comença i a l'hivern igual. Molt bé. Doncs ofici solemne en honor de Sant Bartomeu i a la sortida... El vermutet, eh? Un vermut. Un vermut amb música. Amb jazz. Ah, molt bé, perfecte. Amb festa major, amb jazz. I després tenim el lliurament de premis del concurs. Sí. I participa molta gent al concurs perquè porta unes quantes edicions. Sí, bastanta gent de fora. Molta gent de fora, bé. Ah, carai, s'ho deuen dir, no? Sí, vaja, molta gent de fora, bé. Perfecte. I tenim teatre. Sí, amb el teatre del poble. Molt bé. Això sona a comèdia, eh? Sí, es titula Els embolics. Molt bé. Jo no sé si et passa a tu, però és un dels records més bonics que tinc de veure el grup del poble, no? Sí. D'actuar. Fa molts anys ho fan. Molta gent fa venir companyies d'altres llocs, però la gràcia és veure els grups del municipi que durant tot l'any han preparat aquesta obra, no? Sí, sí. Eh que sí? No t'han explicat res dels embolics? No. Oh. No podem desvetllar res de res de res. No m'han explicat res. Doncs haurem d'anar a veure. Haurem d'anar a veure. Tenim més d'una oportunitat, oi, per anar a veure? Sí, el 24, després em sembla que el fan el 30. Molt bé. I el 31. Perquè ningú quedi sense. Això, perquè com que és petit, suposo que ho fan perquè l'Ateneu és petit. Clar. I que hi ha poca gent i així tens més oportunitats d'anar-hi. Sí, perquè el teatre a la plaça Josep Espona no, perquè va passar gent o el que sigui. No, i el ressò no queda bé. Clar, clar, clar. Doncs anirem a l'Ateneu, estarem fresquets. Allà sí està bé. I podem veure aquesta obra el dia 24 a les 7. El dia 30. 30 a les 2:15 de 10. I el dia 31 a les 7. Perfecte. I un altre a 2:15 de 10, fan dos passes el dissabte. Perfecte, molt bé. I solen omplir-se, eh? Sí. El teatre té molt èxit, a Hostalets. Sí. Però de sempre, històricament, eh? Agrada molt. I més com que els actors són del poble, encara més il·lusió fa. I tant que sí. No s'acaba aquí l'activitat del dia 24, eh? Tenim més coses. Farem l'edició de sardanes, també a la plaça Josep Jové. Ah, molt bé. I després tenim a les 11 el concert amb l'Edri Quint i amb en Miquel del Roig. Home, això també promet, eh? Sí. Això de Every Night, no? Jo tampoc sé molt l'anglès, eh? Jo és que jo no sé ni... Every Night. I Miquel del Roig. Jo, això fa pinta de música per tots els gustos, una mica, i ballable, no? Sí. O m'ho sembla a mi? Jo és que aquests els conec, diuen que són molt bons, doncs... Home, a Hostalets teniu fama, i de fet jo puc corroborar, que sempre porteu concerts molt bons. Sí. De fet, músics de la talla de l'Eliot Murphy o d'altres, quan venen només a Hostalets. Sí. Per tant, segur que haurà estat ben escollit aquest concert. Jo crec que sí. Seguríssim que sí. I el dia 25 és un altre dia de xauxa. Tenim a les 9 del matí petanca. Molt bé. Que fan un torneig de festa major. Després de 2:15 de 11 tenim la biciaiga, l'any passat va anar molt bé, que aquest any ho tornem a repetir. És com una gincana amb bicicletes i... Sí, pel carrer, i hi ha veïns que els hi tiren aigua, i si no els hi tiren els veïns, hi ha els imocs que amb les mangueres els mullen. Oh, que divertit, no? Sí. Perquè no passen gota de calor? No, no, no. Mentre passaven? I després a la plaça, doncs a la festa de l'espuma, amb l'Espeixen. Per acabar de rematar, no? Amb l'Espeixen, que ho hem de dir, és d'Hostalets. És d'Hostalets. Ho hem de dir. Veí d'Hostalets. S'ha de fer posta per la gent de casa. Llavors sí que allà hi ha tota la patuleia, no? Ben ensabonada. I, bueno, i esperar, doncs, a les 6 de la tarda, que hi ha el concert familiar amb el pop
per xics. Molt pot bé. Per xics. És un dia molt de la canalla aquest, eh, veig? Sí. Perquè clar, ja la cosa comença amb la petanca, que aquí pot cursar sí. una mica tothom, però clar, la bici aigua, els menuts s'ho sí. passen pipa. I després l'espuma també. I la festa també, de l'escuma també. Perquè es balla, sí. hi ha l'escuma, després es ruixen amb aigua, arriben a casa d'un net sí. i amb una bona olor, eh? Eh que sí? I després, doncs, dona temps de fer el dinar típic familiar de festa sí. major i sí. una mica de becaina. I després les coses de la tarda, no? Això. Què tenim a la tarda? Uf, a la tarda anem molt plens. Anem molt plens? Què tenim? Tenim el teatre. Molt bé. I després tenim, a 9:15, fem la botifarrada popular. Molt bé. I a 10:45, doncs, tenim el concert dels Catarres. Oh, carai! Sí. Quin luxe, no? És a dir, que aquell dia tenim més d'un concert, perquè hem dit sí, que el concert per xics sí. ja és a les 6 de la 6. Tarda... I res, poques hores després, ni més ni menys que els Catarres. Els Catarres. I us ho heu pensat, bé, vindrà molta gent, eh? Bueno, això ho ha passat al COC. Ah, molt Fa bé. Els 25 anys que el COC funciona, pues, han decidit portar els Catarres. Sort que la plaça és grandeta. Sí. Però se us quedarà petita. Segur. Molt bé. Bueno, esperem. Molt bé. A part els Catarres, algun dels seus membres són de per allà. Sí. Vull dir que també segur que molta gent li fa il·lusió veure'ls perquè també són de casa. Oi? I tenim previst fer 1.200 botifarres, aviam si ven a la Seguríssim. Gent. Seguríssim. No patiu, que no us en quedarà ni una, eh? Ara. Ni una. Ja te les saps, les cançons dels Catarres? No, en sé mitja una, però aquell dia miraré de prendre-me-les. Doncs ja veuràs, t'ho passaràs molt bé, perquè el jovent canta totes les sí. lletres, se les saben totes, sí. i a part és un ritme que jo penso que agrada a tothom. Sí, els Catarres és un grup juvenil, però agrada a tothom. No, jo l'escolto amb els meus fills i si sí? alguna et queda... Bé, de fet, en tens una aquí dintre, de filla, sí. que ens està veient mentre fem sí. l'entrevista, i segur que no sí. fallarà el concert dels Catarres, eh, que no? Segurament que no. Segurament que no. Molt bé. Doncs els Catarres que remataran la nit sí. per celebrar una data molt significativa, oi que sí? Els 25 anys del COC. El COC que ha portat a Hostalets un munt d'activitats i concerts boníssims, molts. Eh? Sí, sí, sí. De fet, tothom coneix els concerts del COC, eh? Doncs els haurem de felicitar i bufar-los sí. les espelmes de 25 anys d'història, que no són pocs, eh? En Miquel, Miquel eh? Solà. Sí. Solà i tota la tropa del COC. Vicenç Vigues, hi ha uns quants. Sí. És que, de veritat, porten anys, eh? Sí, sí, I sí. sempre fidels a una trajectòria i cada any, almenys, un o dos concerts es van succeint en el marc de la seva programació, molt bé. Sí, sí. La festa major no acaba el dia 25, el diumenge, no. encara ens queden algunes quantes el dilluns. Cosetes. Què és festa el dilluns a Hostalets? És festiu? Sí. Sí. O potser la gent mig-mig, no? Mig... Això, és que ben bé no ho sé si és festiu, però bueno, bé. Hem decidit fer... Alguna activitat sí. encara? Sí, fem a la piscina municipal hi haurà inflables. Molt bé. A partir de 11:45 fins a 14:45, i a la tarda de 14:45 a les 7. Molt bé. Ja posen uns inflables a dintre la piscina. Que xulo, sí, no? S'ho passa molt oh, bé. És sí. fantàstic, això. I després fem la caminada nocturna. Molt bé. Que també és tradicional, ja. Molt bé. A més, ara potser coincidirà una mica, fins i tot, si no ben bé lluna plena, encara hi haurà força lluna, com perquè però ja sí que l'hora. Però anar amb el lot i passar-s'ho bé, no? Sí. Molt bé. La caminada també és una tradició, eh? Sí. Sí, sí, fa molts anys que es fa. Eh que sí? I agrada. I quan venen, els hi donem galetes i, bueno, i xocolata. I, bueno. Ai, sí. Com ens agrada això dels dolços, eh? Som com la canalla tots plegats. Molt bé. Doncs la caminada nocturna, prenguin nota perquè el qui la vulgui fer serà dilluns sí. i comença a 9:15, si no m'equivoco, la sortida, eh? Sí. Perquè després s'espera, suposo, una mica que hi sigui tothom sí. i es faci fosc. És que s'ha de fer fosc. Molt bé. I el tema piscina amb els inflables és tot el dia, eh? Perquè bueno, hi ha unes hores del migdia a descansar i després sí, clar, tot el dia. Clar, clar. A fer bé la digestió tots plegats, eh? Que els inflables després hi ha molt de moviment. I, com dèiem, l'obra de teatre es sí. repetirà dos dies més. Sí. El divendres a 9:45. Molt bé. I després el dissabte també. Molt bé. El dissabte dir, fan dues vegades. Ben bé, a la setmana següent d'haver sí. iniciat la festa major, sí. el següent cap de setmana, tornem a tenir el Això. Teatre. I un aconteixement que els amants de l'esport no es poden perdre no. és el dia 31. Això, que és l'Atlètic Balenyà amb el Futbol Club Casserres. Molt bé. Serà al Camp d'Esports Joan sí. Serra. A les 6 de la tarda. I serà una mica la presentació de la temporada de l'equip, sí. no m'imagino? Sí. Clar.
És un dia ideal per fer-ho, no? En el marc dels 15 dies així que dura la festa major. Sí, sí, suposo que és per presentar l'equip. Molt bé, doncs els haurem d'anar a animar, els hem d'anar a veure. Els haurem d'anar a animar. I no m'agradaria oblidar-me de dir que en el marc de la Festa Major cada any hi ha unes exposicions que fan possible gent d'Hostalets, oi? Sí, hi és l'exposició del ganxet i pintura, el patchwork i el concurs de, bueno, el concurs de la pintura ràpida, que posen tots els quadres que han fet la gent, els deixen per veure. Clar, a més deuen haver de pintar alguna escena, no? Sí, del poble. Del poble. Sí. Ai, que bonic, no? Perquè, sí, ostres, tu, mira, quina visió. Vas pel poble i veus cavallets anar pintant tot arreu. Molt bé, molt bé, molt bé. I poden guanyar algun premi, sí, els que concursen? Sí, sí. Suposo, no te'l puc dir perquè no el sé. Però poden mirar, suposo, poden mirar, i es poden inscriure. Es poden inscriure el dia, em sembla que aviam, el gra d'or, de 9 a 3. Perfecte, perfecte. Doncs escolta, aquesta festa major serà ben sonada, sí, i haurem d'anar fent descansos per poder-ho atrapar tot, eh? Sí, sí, no, bé. La gran sort és que ja heu procurat que tot sigui seguit, és a dir, que... Sí. Que res trepitgi el que han organitzat altres. No, això no. Qui fa possible la Festa Major a Hostalets? Explica'ns una mica. Bueno, hi ha una comissió? Hi ha la comissió de festes, que hi ha molta gent, i, bueno, i després l'Ajuntament. Molt bé. L'Ajuntament està al darrere. Perfecte. Doncs és qui hi ha d'haver-hi, no? I a més a més la gent del poble. Clar. La gent del poble que va i fa que la Festa Major es sigui. Molt bé, molt bé. Si no ve la gent... La tòmbola ajuda molt, la tòmbola genera molta participació, sí, i moltes ajudes de cara a la Festa Major, també. Sí. És molt famosa, la tòmbola. Sí, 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 és famosa. És molt coneguda, la tòmbola. Sí, sí. I tothom marxa amb alguna cosa cap a casa. Sí, amb alguna. Més petita, més gran, sí, però tothom marxa amb alguna cosa, eh? Doncs a veure, hem de dir aquesta adreça també de web, és aquesta adreça web, que és www.balanyà.cat, perquè tota aquesta programació que hem dit... I està penjada. Està penjada allà, a l'Ajuntament, sí? Inclús podem veure, sí, doncs, imatges de les orquestes, etc. Sí. Doncs ens veurem a Hostalets. I tant. Em convides? I tant. I a tothom? I tant. Doncs mira, aquesta és la càmera. Ara pots convidar tota la comarca d'Osona, pues, com a regidora. Us convido a la Festa Major, que serà molt divertida i, bueno, gustos per tothom. Doncs, Montse García, moltíssimes gràcies. Felicitats per la nova regidoria. Gràcies. 4 anys de bon fer, espero, i paciència. Espero. Eh? I marxar, doncs, pensant que s'ha treballat pel poble. Que ja ho feies, eh? Sí. Entès? Sí. Ja ho feies. Fa molts anys que estic al poble i col·laboro amb moltes entitats. Doncs ara encara un pas més, eh? Sí. Encara un pas més. Doncs un plaer haver-te conegut com a regidora. Molt bona Festa Major. I també molt bona Festa Major a tota la gent d'Hostalets de Balenyà. Oi que sí? I tant. Ens veiem per allà. Moltíssimes gràcies. Molt gràcies a vosaltres. Ja ho hem vist, un programa amplíssim. Consultin més la programació si no els ha agradat alguna cosa clara a www.balenyà.cat i ens veiem ballant amb la Salvatana, amb el concert del Coq, amb Every Night, a tot arreu. I ens remullarem fent la bicicletada, en farem les mil i una. Adéu-siau. Thank you.